tamariu és un dels poquíssims arbres autòctons que tenim en el barri de les Salines, a la platja de Cubelles. És un arbre que està molt ben adaptat al medi marí. Sabeu què està fent l'Ajuntament de Cubelles amb els tamarius de la platja de les Salines de Cubelles, del barri marítim? Els està tallant. Tota aquesta avinguda estava plena de tamarius i els han tallat. I ja podeu veure que hi havia bastant espai. En canvi, arbres exòtics com l'amèlia les estan plantant de forma massiva. I resulta que jo no estic tip de veure amèlies envaint el riu Foix. N'estic tip. Anem a veure què estan plantant. Perquè aquí sabeu que hi ha una altra amèlia. Això és un ecocidi.